Cadascun de nosaltres s'aixeca sobre les espatlles de gegants. Gegants que van moure muntanyes, van lluitar contra tempestes i van suportar càrregues que ni tan sols van veure. Aquests gegants, els nostres pares, són els arquitectes silenciosos dels nostres somnis, sovint sacrificant la seva pròpia comoditat, desitjos i fins i tot ells mateixos, perquè nosaltres puguem florir. Parlem d'amor, però l'amor parental és una força com cap altra, una devoció desinteressada que posa les nostres necessitats, els nostres futurs, per sobre de tot, sempre. Coneixeu l'Àlex, un home que havia triomfat. Un emprenedor d'èxit, un líder visionari, havia aconseguit tot el que els seus pares havien somiat per a ell i més. Tot i així, malgrat la seva gran mansió, els seus cotxes de luxe i els seus comptes bancaris desbordants, un dolor silenciós persistia al seu cor. Va mirar els seus pares envellits, fràgils però sempre amables, vivint còmodament a la bonica casa que els havia comprat. Els va omplir de regals, vacances exòtiques, els últims aparells, un equip de cuidadors. Van somriure, li van donar les gràcies, però els seus ulls mostraven una certa cortesia distant, una gratitud suau que no arribava a les profunditats de l'alegria veritable. L'Àlex sentia una frustració creixent, havia construït un imperi, però no podia comprar la felicitat genuïna i lliure de càrregues dels seus pares. Volia recompensar-los, de veritat, per tot. L'Àlex va insistir, va planificar viatges encara més grans, va comprar regals més extravagants. Va organitzar que els lliuressin àpats gourmet diàriament. Tot i així, aquella subtil melancolia persistia. Un vespre, visitant-los, va trobar la seva mare arranjant minuciosament vells àlbums de fotos, amb un lleuger somriure als llavis. El seu pare estava assegut a la finestra, mirant la posta de sol, amb una expressió de nostàlgia als ulls. L'Àlex va sentir un fragment de conversa, la seva mare dient suaument, recordes aquella vella manta de pícnic. Portàvem el petit Àlex a Willow Creek cada diumenge. Li encantaven aquells entrepans de crema de cacauet. El seu pare va assentir, temps senzills. Però estàvem tots junts. Més tard, l'Àlex va trobar una caixa polsosa a l'àtic. A dins, entre dibuixos de la infància i butlletins de notes, hi havia una fotografia descolorida. Eren els seus pares, molt més joves, rient, asseguts en una manta de pícnic gastada a prop d'un rierol, amb un petit Àlex rient entre ells. Semblaven radiants, realment vius, malgrat els seus modestos entorns. Un pensament el va punxar. No es tractava de les coses que els faltaven, sinó del temps que havien perdut. No es tractava del luxe que els proporcionava, sinó de la presència que ell no els donava. El seu sacrifici no havia estat perquè ell guanyés una fortuna, sinó perquè ell visqués una vida plena i feliç i, crucialment, per compartir aquella vida amb ells. No havien volgut la seva riquesa, havien volgut el seu benestar, la seva alegria, el seu temps. La revelació el va colpejar amb la força d'una onada. Va guardar el seu telèfon, va cancel·lar la seva pròxima gran reunió. Va conduir fins al supermercat ell mateix, va comprar ingredients senzills i va tornar a casa dels seus pares. No va demanar a un xef que preparés el sopar, va cuinar el seu àpat senzill preferit amb la seva mare, parlant, rient, compartint històries en les quals no havia pensat en anys. Va escoltar atentament mentre el seu pare relatava històries de la seva joventut, no amb el gest educat que solia fer, sinó amb una implicació genuïna. L'endemà els va portar, no a un resort de 5 estrelles, sinó a Willow Creek, al lloc de la fotografia. Va portar una nova i senzilla manta de pícnic i entrepans casolans de crema de cacauet. Mentre estaven asseguts allà, amb el sol càlid a les seves cares, compartint històries tranquil·les, l'Àlex finalment ho va veure. Una alegria veritable, sense càrregues. El tipus d'alegria que els diners mai podrien comprar, perquè naixia de la presència, la connexió i el renaixement del mateix esperit del seu sacrifici. La lliçó profunda aquí és que el sacrifici parental no és un deute a pagar amb béns materials, sinó un llegat a honorar a través de les nostres accions, el nostre temps i el nostre amor. Els nostres pares no van sacrificar els seus somnis perquè nosaltres simplement ens féssim rics, van sacrificar perquè nosaltres visquéssim vides significatives, fóssim feliços i fóssim presents. Volien el nostre benestar, el nostre riure, els nostres moments compartits. Van abocar les seves vides en nosaltres, no esperant un retorn de la inversió en dòlars, sinó en la moneda duradora de la connexió i l'amor. El millor regal que podem donar-los no és el que podem comprar, sinó el que triem donar, la nostra presència genuïna, les nostres orelles que escolten, el nostre riure compartit i una vida viscuda honorant els mateixos valors que ens van inculcar. És recordar que la major riquesa es troba en la connexió, no en el comerç. Preneu-vos un moment avui, truqueu als vostres pares, visiteu-los, compartiu un àpat senzill, una conversa tranquil·la. Reconnecteu amb el cor del seu sacrifici. No deixeu que la recerca de la recompensa material eclipsi el regal inestimable de la vostra presència. La seva major recompensa sou vosaltres, de veritat vosaltres. Si aquesta història us ha ressonat, doneu-li un m'agrada, compartiu els vostres pensaments als comentaris i subscriviu-vos a Catalanrepo per a més històries que inspiren connexió i ens recorden allò que realment importa.